nit, com estan? Les manifestacions convocades per la Plataforma en Defensa de l'Ensenyament Públic han recorregut esta vesprada als carrers de Castelló, Alacant i la més multitudinària a València. 4.300 persones segons la delegació del govern, 15.000 segons els organitzadors. Clamen contra la anomenada Llei de Llibertat Educativa del Consell. Escola no es bien, mi escola es el fin, pública de cualidad. També contra el districte únic, entre altres, la vaga ha tingut un seguiment del 68% segons els convocants, un 21% segons la conselleria que l'ha qualificada de fracàs. Llista per a sentar.